La pregunta es sencilla. ¿Habría de presentarme a la Isla de las Tentaciones? Diverti Vídeos! Hola gent, com estem? Torna la tercera temporada de la Isla de les Tentaciones, la Illa de les Temptacions, este programa que no sabem què té, que és una puta merda però que mos tia tots enganxats i que avui comentarem una mica el salseo. Per tant, vinc a presentar-vos los personatges. Primer de tot tenim a Lola i Diego. Nos llaman los ratones porque en una cita empecé a llamarle ratón, él me empezó a llamar ratona y nos quedamos con los ratones. Aquí ja mos està donant informació. No molt bo devia ser l'opuesto para suggerir-li a l'altra persona dir-li rata, ¿Cómo os va a inspirar en aquell moment? Le vi en la televisión, me gustó mucho por su personalidad y fui a por él. Quin encert, que faltava que ell sortigués a la tele para que tú te enamoreses. Soy cantante, me dedico a hacer videoclips y, hombre, pues siempre ligas un poco. Un poco, Una mica. Vull dir, sense abusar. Claro, no és el mateix ficar els cuernos que ficar una miqueta els cuernos. I si ets cantant de videoclips, pues t'ho pots permetre. Yo cogía el móvil de Diego al principio de la relación porque hacía bolos y demás y yo siempre estaba muy preocupada en ese sentido. Tot molt democràtic. La crisis más gorda que hemos tenido ha sido con su último videoclip. En el videoclip que grabé, pues salía con dos chicas y hubo besos porque lo requería la canción. Lo requería la canción. Sabeu? Me recorda al típic fotògrafo hetero que només fa fotos a xiquetes jovenetes en nom de l'art i la fotografia. Lo requiere la canción. És curiós, no?, que la canció requiera que els cantants heteros s'enrotllen en paes bones en biquini. Sempre. No hi ha cap canció que requereixi que un home se besi en un altre home, per exemple. Heu vist mai algun videoclip de Maluma besant-se en un altre paio? No, però al cap i a la fi ets un artista, no? Ho podries fer, no?, en nom de l'art. Poc se'n parla també en lo paregut que tia Zrek, quan se converteix en humà. Quan se converteix en humà, és rec, me refereixo, no Hugo. Zrek. I passem a la següent parella, Jesús i Marina. Sabeu que ho han anat dissant i tornant per culpa de les inseguretats d'ell i ara pues estan aquí al programa para enfortir la seva relació. Molt fan del detall dels peus para que es masturben los podòfils com Risto Mejide. Te quiero muchísimo, lo sabes. Bueno, discutible. Lo de te quiero ya, a aquestes altures, podem afirmar que és relatiu. És molt relatiu i tothom sap a què em refereixo quan parlo de relativitzar. A los 2 años de la relación, pues la cosa se tambalea. Ai, veus com no anava tan mal encaminat? Mi madre está a tope conmigo y mi padre está a tope con Jesús. Un moment. Este d'aquí és un pare? Me cago en la mar, si podria presentar-se com a temptació perfectament, la mare que el va parir. Si s'aguanta millor que David Beckham. Quants anys diu que? Jo a la seva edat vull estar com ell, Però lo millor de son pare de Marina, ve ara. Yo espero. Ai, lo sogre, la riseta esta de si li ho pegues a ma filla t'arrencaré el cap, puto gendre de merda, no t'he pogut veure mai. I la següent parella que mos trobarem és Hugo i Lara. Este último año que estuvimos así un poco a las vueltas, pues yo creo que estuve, vale, sí. Comencem malament. Hugo destaca sobretot lo bigotet este que porta, que pareix Muniaeo quan van a fer la mili. Lo que más me gustó de Hugo realmente fue lo que me reía con él. A mi lo feo que és, m'agafen ganes de plorar. Mira. Yo la verdad siempre fui bastante mujeriego. És sincer, això és bo. El motivo principal porque lo que deja todo es porque se agobia y no quiere afrontar los problemas. No només és sincer, sinó que també tira de clàssic. Clàssics com, per exemple, m'agobio. I segurament que també és lo típic que vull deixar-ho durant un temps perquè vull estar sol. Ya, claro. A partir del 3er año, Hugo y yo empezamos con las idas y venidas y lo dejamos aproximadamente unas 5 veces. El problema ya no es ese, el problema es que soy yo, que vuelve con él. No, és que a veure una coseta, Lara, fill meu. Tu saps la dita aquella que diuen si perdones una vegada, ets bo. Si perdones 2 vegades, ets bobo. Pues no em faigues dir-te lo que ets tu quan l'has perdonat hasta 5 vegades, Lara! Filla meua, és que... I la següent parella és Raúl i Clàudia. Ell és enginyer i fa d'actor a La Passió d'un Llacuna. Concretament fa de Jesucristo. Estamos teniendo una relación abierta, él podía hacer lo que quisiera con una chica y yo con un chico igual, nos lo teníamos que contar. Relació oberta, molt bé. I al cap i a la fi és lo millor. Ja ho sé que socialment no està acceptat, que el sistema econòmic el qual vivim no ho permet massa, però almenys són sincers, se ho diuen a la cara, no com aquestes parelletes que no paren de penjar fotetes, com si fossin feliços, i després per detrás... Per aquí veig molt d'antitaurí, però després ve que fiqueu les banyes, ¿Tú pondrías la mano en el fuego por mí? Sí, claro. Sí, claro.
no el veig massa convençut en ell, I passem a l'última parella de totes, Manuel i Lucía. De Manuel i Lucía dir que ella és peluquera i ell és vigilant de seguretat. És a dir, és nazi. És broma. Òbviament, no tots els nazis són vigilants de seguretat. Ja estem al llanto. Ni s'ha presentat i ja està plorant, lo Bembio. Bembio, plorón! Mare que guapets, mare que bonic. Ai, que monos, és que me'ls minxo. Com s'estimen, quina d'això es tenen. Ai, és que jo aquestes coses les veig. Quan dos persones s'estimen i notes allò tan bonic, l'altra gent també ho nota. Y esta parella me transmite això. El momento más difícil que hemos vivido Manuel y yo fue cuando él me puso los cuernos con otra persona. Ah, amigo, ja dia jo que estava anant massa bé la cosa. Ja dia jo, massa raro. No podia ser tot tan bonic. Estes són les parelles, i sí que és veritat que han hagut una mica d'inputs, no? Alguna indirecta en algun pretendent, en alguna temptació de que podria passar alguna cosa. De fet, s'han filtrat coses. Jo no sé, vatos, però tinc moltes ganes de saber què collons passarà aquí. Si este vídeo arriba als 1000 m'agrada, penjaré una segona part. I compartiu també, que no us sapigueu mal. I atenció! Lo més important és que si este vídeo arribés als 2000 likes, me presento com a pretendent a la Isla de les Tentaciones. I si fracasso, sempre puc acabar fent-me OnlyFans, com la meva amiga Melanie. Això és tot i... adeu-siau! Berti, Diverti Vídeos. Ojo que és gros, que m'havia deixat lo cartellet este per enxufar també. Ojo,